Funcionament del CAL virtual de la Universitat Jaume I. El material que presentem en aquest CAL virtual us pot ser útil tant si sou docent, estudiant autònom o estudiant d'un dels nostres cursos que vol completar la formació. Tot seguit, us mostrarem com accedir al material virtual. Primer, podem fer clic en la llengua que ens interessa practicar, bé en la pàgina d'inici, en la qual ens trobem ara, bé en el menú de dalt. En aquesta pàgina hi ha els 6 nivells que descriu el marc europeu comú de referència per a les llengües. Per a cada nivell hem definit els continguts gramaticals, funcionals i lèxics corresponents i hem recercat els recursos adients per a l'aprenentatge-ensenyament. Un assessorament personal previ al nostre CAL pot ajudar l'estudiant a discernir quins materials són els més adequats, tot tenint en compte les necessitats i els interessos de l'estudiant. Si entrem en els continguts gramaticals del B1, per exemple, veiem la categorització dels recursos. Hem cercat recursos per a consultar, per a practicar, per a veure i o escoltar, per a veure i o escoltar i practicar, i per a reflexionar i completar. Finalment, en la pàgina principal de cada llengua podeu trobar una relació de tots els recursos emprats.